La forma que té el turisme responsable, el turisme sostenible de fer front a l'emergència climàtica és la de canviar el seu model de mobilitat. També es combat transformant, canviant les ofertes turístiques, els establiments turístics als quals hi anem, que els hotels, els càmpings, els apartaments tinguin programes d'eficiència energètica, millora de la gestió dels residus, millora de la petjada hídrica. Per tant, els reptes són majúsculs i n'hi ha molts. L'estacionalització, és a dir, tenim molta gent concentrada en un moment determinat en un lloc determinat, la distribució de la gent per tot el territori català, que realment la gent que ve tingui major despesa i sobretot l'oferta complementària. L'equilibri entre el visitant i la ciutadania sigui el millor possible. La lluita que estem fent contra l'allotjament il·legal, acords de bones pràctiques amb els guies turístics de cara a fer un ús correcte de l'espai públic. El turisme es pot repensar d'una altra manera, centrat en les persones. El Govern de la Generalitat i altres administracions públiques podem contribuir molt a la dinamització, a la reactivació econòmica on fem partícip el turisme i des dels valors de l'economia social i solidària ajudant a crear un ecosistema favorable. Intentant impulsar activitats de turisme d'un altre tipus, turisme de proximitat, turisme sostenible, turisme culturalment responsable, etc. La proposta cooperativa, la proposta de l'economia social i solidària ha de tenir un espai i pot aportar solucions. Què passaria si es generen cooperatives de determinats grups laborals del turisme que treballen en condicions precàries i que ells mateixos poden ser els seus mateixos empresaris? Donar-li centralitat al treball i als treballadors i treballadores del sector. Això és molt important. No poden ser uns convidats de pedra quan discutim sobre el turisme. Actualment l'estudi del turisme està començant a implementar perspectives crítiques, però especialment la perspectiva de gènere. Entenem el gènere com a estructura i entenem el gènere des d'una perspectiva àmplia i sobretot interseccional, o sigui, és el gènere unit a l'edat, a les capacitats, a la raça, a l'orientació sexual, etc. Si no entenem el gènere d'aquesta manera, no hi haurà manera possible de fer que el turisme sigui responsable, ni sigui equitatiu, ni sigui inclusiu, ni sigui social, perquè seguirem perpetuant estereotips i dinàmiques que seguiran excloent a persones. Les 4 línies que proposem conjuntament amb ETNIC per articular un ecosistema d'iniciatives de turisme en l'àmbit de l'economia social i solidària són, per una banda, buscant inspiració, després facilitant espais de relació, enfortint les iniciatives i 4, fent sensibilització. Estar enxarxats és superimprescindible perquè tot és cosa de petits productors, per entendre'ns. I per arribar a sobreviure a tots aquests petits necessitem estar col·laborant entre nosaltres i una xarxa és el millor lloc. I si està organitzada i és professional com aquesta, doncs ens en sortirem.